Hola, bon dia. Avui a Betty Martí, Estètica Holística, parlarem de les flors de Bach, sobretot de les flors de Bach aplicades al món de l'estètica. Bé, les flors de Bach són unes essències florals que serveixen per treballar les emocions, sobretot per treballar les emocions del passat. Es poden treballar també les emocions del present, però bàsicament treballem amb flors de Bach les emocions que arrosseguem del passat i que no han estat ben gestionades. Tenim diferents maneres de treballar les flors de Bach. Una seria amb gotetes per prendre. Es fa un testatge de quines són les gotetes que la persona necessita en aquest moment i es mira quantes vegades les ha de prendre. I així successivament fins que el seu estat emocional està en equilibri. Després tenim altres maneres de treballar-ho, mitjançant quinologia, i nosaltres tenim una especialitat de treballar les flors de Bach a nivell facial. Com es treballen les flors de Bach a nivell facial? Doncs estarien incloses dintre del que nosaltres anomenem tractaments facials emocionals. I seria un tractament específic, facial, on es fa una neteja clàssica, primerament de la pell, i després es van aplicant les diferents essències florals a diferents punts reflexes que tenim a la pell del nostre rostre. Per què treballar les emocions en un centre d'estètica a nivell facial? Doncs bé, les emocions és un sentiment que tenim a dintre nostre, però que modifica la nostra conducta. A les flors de Bach ens trobem diferents grups que treballen diferents estats emocionals. Estan agrupats per un tipus d'essències florals que treballen totes en aquest sentit. Per posar un exemple, tenim les pors, tenim també la incertesa, tenim el grup d'influències externes, també el no tenir prou interès per les circumstàncies actuals, hi ha el grup de desesperació i així diferents grups que unifiquen tot el que són els estats emocionals de les persones. Llavors, per exemple, de què serveix maquillar molt bé els llavis si aquesta persona no té un somriure? O de què serveix maquillar molt bé els ulls si aquesta persona té uns ulls trists? Llavors, nosaltres el que fem és valorar, mirem en quines condicions està aquesta persona i oferim el servei quan aquesta persona està passant una situació determinada o arrossega unes emocions del passat.